Amigues, amics, taulaplanistes, avui us portem el tag dels antònims. Som-hi, anem per feina. Vam fer el tag de l'Arc de Sant Martí, el tag de les estacions, no l'hem fet. Però bueno, hi ha un tag que és el tag dels antònims. I què són els antònims? Els contraris. Els contraris. El més jaio i el més jove. El més gran, el més petit. La més fineta i el més arrugat. Llavors, tenim la nostra ludoteca i triarem dels jocs que tenim, perquè si no els tenim no els podem triar. Triarem els, segons la categoria. La Berta triarà un i jo triaré un altre. Val? Vinga, llavors, el tag. Tenim aquí la xuleta, senyora secretària. Primer començarem amb el joc més gran de la nostra ludoteca. Segons la Berta, el joc més gran és... Harry Potter Hogwarts Battle. És un joc grandet, la maleta del Harry Potter. Quan el fiques a la taula, bueno, té un tauler bastant gran per ella, com que ella és petita, ho veu tot gran. Això és així, la vida és així. Dius, oh, que gran que era el meu col·le, i ara quan porto els nens al col·le, dic, doncs no era tan gran. Aquest pati era petit. Harry Potter Hogwarts Battle. Un joc que li agrada a la senyora, Un joc que portem 7... No, 6. No, hi ha 7 llibres, no? 7 llibres. 6 escenaris. Anem per l'escenari 6. Començarem el 6. Hem de començar el 6 i el 7. Vam matar Voldemort el 5. I ara la cosa es complica. Es va allargant. O sigui, és un joc gran. Però jo he dit, espera't, agafem la regla i a veure si és més gran o més petit. Llavors, per mi, el joc més gran que tenim aquí a casa és el Hit. Comparem. Oh! Espera, No, no l'obris! Ah, mira, sí! Ah! Mira, la Berta tenia raó en el punt en què és una mica més llarg. Però bueno, el Hit és un tros de joc, És una caixa important. Una caixa que quan obres i fiques la pista del circuit és bastant gros. Per tant, ho deixem així, en taules. Val? Per tu és aquest, per mi és aquest. Són dos jocs que són xulos. Sí? Què fem? Els deixem... És que ens aniran tapant o què? Vinga, els deixem així. Vale. I a veure què passa. Vinga. Què més? El joc més petit. No? Tic? El joc més gran i llavors ara ve el joc més petit. Segons la Berta, el joc més petit que tenim és... El Uno Flip. Uno Flip, en aquest cas hem agafat l'Uno Flip. L'Uno és igual que l'Uno Flip, no? Però tens les cartes al revés, també. Una baralla de cartes. El joc és portàtil, petit. És un joc reversible. És un joc reversible, exacte. I jo he triat un joc... Imprimir. Bueno, és el Love Letter, versió casolana de... Mario Bros. Mira, tinc les estrelles i aquí tinc els Luigis, els... Bueno, són 10 o 12 cartes. Són 10 o 12 cartes, no? O 14 cartes, és molt poc. Només és una petita baralla i tenim aquí unes estrelletes superxules que va fer la Berta. I ella. I tu també, i un art de Sant La Martí. senyora d'allà. Val, un altre dia us ensenyo el joc, perquè és un dels jocs que m'agradaria ensenyar-vos, i a sobre us donaré els arxius perquè tingueu a casa El Love Letter. el Super Mario... Espera, el busco. Mario, aquí! Mira! Super Mario! Però bueno, és amb les regles del Love Letter. És petitet. El fiquem en aquesta bossa, que aquesta bossa de què era? Segurament era de... Bueno, de flors seques o alguna xorrada d'aquestes. L'hem aprofitat i tenim aquest joc petitet.
Joc. El més gran i el més petit. Segona categoria... Bueno, segona... Tercera. Bueno, Gran. la primera és gran petit. La segona és Lleig. lleig bonic, no? Llavors, comencem pel lleig. Quin és el joc més lleig segons la Berta? Quin és el joc més lleig segons la Berta? After the Virus, el joc dels zombis lletjos. Perquè es pot ser zombi, però si ets un zombi de l'Angelina Jolie, pues encara t'aguantes. Però aquests zombis, són... Aquests no són els zombis, són la gent que no són zombis. Bueno, imagina't, si aquests els veig. Clar, aquests són els guapos, Pues mira, jo també diré que el més lleig és After the Virus, com que tinc l'expansió, pum, és igual de lletja, o potser més, són cares diferents, però lletjos i congelats, Vale? O sigui que After the Virus 1 i After the Virus 2, la gran helada. Anem a fer un tic. El vaig comprar per Wallapop, En Mary va sortir barat. Vinga, què més? Segona categoria, estàvem en el lleig i bonic. Lleig bonic. Ens falta ara el bonic. El bonic, el quart. El bonic, Meritxell. Meritxell, el bonic. No. El bonic, el 4. Tenim una secretària que no s'entera. Hem fet unes classificacions aquí amb el paperet i va de bòlit. Segons Vinga. jo, el més bonic és el Xavirinte. Xavirinte, no Shinmigato, es diu aquí. Però nosaltres tenim una versió anglesa que les cartes són gatets. Bonics. Em vols ensenyar una carta, mentre? A veure... Gats i... diu... A veure, que es vegin cap allí. No es sortirà cap gat. Bueno, mira, uns gatets que es dormen... A veure, que l'apropo. Bueno, gatets monos, Són gatets monos. Potser aquests han sigut els més lletjos que he agafat, no? Mira, veus aquest? El més Que bonic mono! és aquest. Hem d'intentar que els gatets trobin la casa, passant per les tuberies, anant girant a l'estil laberint, És com un laberint, però amb les cartetes anem girant. Vinga, tornem a guardar aquest. Aquest és el més bonic, segons la Berta. I jo he triat Hanami Koji. Hanami Koji, ensenyaré perquè vegis aquí que li té les cartes, mira quin art. Oh, mira, les geishas. Són molt boniques aquestes cartes, mira, veus? Veu o no es veu? Veuen, Són les geishas i... És igual, no passa res. I les geishas i llavors hem d'aconseguir el favor, És un joc de 2 persones, un joc de 2 jugadors i de majories, hem d'aconseguir la majoria. Llavors és un joc que un dia d'aquests us l'ensenyem, Berta, Els hi fem una partida i jugarem al Hanami Koji, però l'art japonès, està molt cuidat, és molt bonic, vale? Vinga. Tic. Què més? El fàcil i el difícil. El fàcil i el difícil. Segons la Berta, el joc més fàcil que tenim aquí a casa és... el Dixit. Bueno, està bé, perquè és fàcil de jugar, sí? No sé quina dificultat té, però bueno, és pensar-te una carta i dir el que t'ocorreix de la carta, no? I que els altres intentin endevinar-la. Vale? El Dixit, ja vam fer un tutorial, o sigui que ja saben. Si voleu saber com es juga el Dixit... No el vas fer sol. El vaig fer sol? Doncs el tutorial quan ja està fet. Tutorial fet, tutorial acabat. El que podem fer és gravar una partida. Vale? Sí? Pau? Bé. Per mi el joc més fàcil que tenim és l'Strike. L'Strike, és que ara, no sé, igual el tinc amb bossa i tot, aquí amb els xips, ja que vam anar de viatge i vam prendre la bossa. Bueno, només són daus. Són daus amb aquesta arena. Hem de tirar els daus i emparellar els daus. Si fas les parelletes, els mateixos números, te'ls quedes una X,
el dau se'n va fora i ja està. Això és un joc superfàcil. Em sembla que té un 1,0 de dificultat a la BGG, o sigui que és un joc de forçar tant de la sort, amb daus, i molt facilet. El més difícil. El més difícil que tenim, segons la Berta, el més difícil, atenció, hem de fer una recol·locació, perquè segons la Berta el joc més difícil que tenim El hit. és el hit. Va tindre la Berta la paciència de jugar una partida amb mi, i jo li anava dient: puja marxa, agafa les cartes, crema motor, tires no sé què, tires endavant, avances cartes, no, aquesta no... Ho va trobar una mica difícil, però jo crec que al final sí que em faràs el truquillo i farem un torneig i guanyarem. Sí, però jugarem i guanyarem a l'Ernest. Vale? I jo dic que el més difícil que tenim aquí a casa és el Joc de Trons. Juego de Tronos, segona edició, un joc que he mirat la classificació de la BGG i és el més complicat, 3,70 o no sé quant de dificultat, sobre 5, tampoc no... Hi ha algú que sí que està sent. 5, el màxim és 5, el top és 5, el fàcil és 1. I aquest és el més xungo que tinc, o sigui, és més difícil, segons el rànquing, que el Gloomhaven Fauces de León. Aquest joc me'l va regalar la Mary, quan estava de moda la sèrie i els llibres, estava amb els llibres, sí, me'l va regalar, va dir, perquè era fuga de Colditz, i llavors va dir, era el cumple, què li compro? Juego de Tronos. No s'hi va fixar que aquí hi ha un tema aquí que fica de 3 a 6 jugadors, llavors ja necessites 3 jugadors. No, però per això vam tindre 2 fills. Vam tindre 2 fills, però per això el joc aquest encara no s'ha vist aquí a la taula. O sigui, estic esperant, deixem-ho així. El joc el tinc al Wallapop. Vaig baixant €1, però aquí no el comprarà ningú. Llavors, si el joc no es ven, quan els nens siguin grans, podrem jugar al Juego de Tronos. I això serà una relíquia. Això sense veu ja. Això serà una relíquia, o sigui que estic per treure'l. Mary, treu-lo del Wallapop, ens el quedem. Però el Perquè, a hit més, no hauria d'anar aquí. El hit és que jo l'he triat com a més gran. Ja, però igual l'he triat jo després per una altra cosa, llavors un 2 a 1. Espera, el deixarem. Juego de Tronos és un joc que al Club Diògenes m'han dit que és molt bo. Vale? I si ho diuen al Club Diògenes és que deu ser raó, deuen tenir raó. El que passa és que diu a 6. Diu, és bo, però és bo a 6. O sigui, ja no a 3. Què he de tenir jo ara? 4 fills? 5 fills? Doncs anar al Club Diògenes a provar-lo. Ens abandonaràs. Ens abandonaràs. La Mary diu que quan marxo els divendres els abandono. Jo no ho dic, ho diu ella. Què diu la Mary? Sí, Sí, et ho ha dit ella. La Berta. La Berta diu, ens abandones, te'n vas? Sona la música de violí, fica la cara així com del gat amb botes, amb els ullets així. No marxis. Dic, però és que m'estan esperant. He dit que hi aniré. I tenim una partida molt difícil que hem d'aprendre a jugar al Brass Birmingham. Entens? Vinga, ja ho entendràs. Ara que tenim fàcil, difícil, car, barat. Vale, el joc més barat o el més car primer? El més car. Aquí com que el que paga la Berta no és, doncs vinga, direm, el joc més car que tenim és el Gloomhaven Mandíbules de Lleó. Fauces de León, Gloomhaven Mandíbules de Lleó. El ficarem al mig. És un joc que me'l vaig comprar. No, me'l vaig comprar no, me'l va regalar. Però sí. És el joc més car. Jo ja he perdut el compte. És el joc més car. I com que tu no saps quan valen els jocs, doncs jo sí que ho sé. Aquest joc m'ha costat... Bueno, m'ha costat no, me'l va regalar la Mary, però... Ah, sí?
Sí, te'l va regalar. al final, com que els quartos surten del mateix lloc, doncs, bueno, al final Encara no has jugat. 60... No, va costar... Sí, estava per 60 euros, 60 euros. Està aquí amb el Hit, Estan... A veure qui és més barat, el Hit o el Gloomhaven. Aquest jugarem aviat, Aviso. Gloomhaven? No, amb tu. Amb la Mary. Primera notícia. Sí? Si no, me'n buscaré un altre, vale? Busca-te'n un altre. Vinga, perquè aquí és el cumple el vaig fer el febrer, i aquí encara aquest joc, el que passa que és una campanya, tenim unes quantes campanyes obertes, llavors és trobar el dia. El dia... A veure, vinga, atenció. El barat. El què? El barat. Barat. El barat. Quin és el joc més barat? Mira, ja ve l'altre. El barat. El barat, doncs mira, el repetim, No. El tanto. El barat és aquest, el... Love letter. Love Letter de Mario, perquè vaig agafar els arxius de la BGG, els vaig traduir al català i els vaig imprimir. Total, cartolina, tinta i una funda de cartes. O sigui que, barato, vale? Barato. I a més, prometo que l'ensenyaré. Estic ja pensant si em deixo bigoti per fer de Mario. No. Allò... No ho faràs. Mario! No ho Vinga, faràs. a veure, aquest tio ja ve aquí d'allò, a boicotejar. A veure, què tenim? El barato ja està. El nou I el i el vell. vell. El joc més nou que tenim a casa... Parell. Secretària. Secretària. Vinga, és que està empanada aquesta nena. No, un, no tres. Que comença per C. No, aquest no. Aquest no, el més nou. El més nou que tenim aquí a casa, que ha arribat últim, és el joc de... Clica. La Clica. La Clica ho ha patat a la xarxa, això, Sí. Ho ha patat a la xarxa, la Clica. 1, 2, 3, la Clica ja és aquí, la Clica ja ha arribat. Però com que tu... això tothom... Per Tarragona i per tota Catalunya la gent va cantant la Clica ja. Vale, la Clica ens ha arribat fa poc, l'hem jugat i ens ha agradat. És un joc infantil, musical, de rapidesa visual. Aquí està el Clica. El Clica. I per la Berta, perquè la Berta té la seva classificació, quin és el joc més nou que té? Si me'l deixes, El Exploding Minions. Exploding Minions. Me'l van regalar al cumple. Pel cumple li van regalar, li agradava l'Exploding Kittens, però sempre deia, és que l'Exploding Minions té els Minions, li agrada i a més té aquesta capsa tan xula del brilli aquí amb el 3D que, bueno, que li agradava. I al final, doncs bé, li vam regalar. I el joc més vell que tenim aquí a casa, n'hi ha de més vells. Partini, no? Així? Bueno, és igual. No, és igual. Mira, tenim aquí... Obre'l, que el vull veure, és que no l'he... No, ara no l'obriré. És com el Party, és com un... Ui, a més és una maleta que s'obre malament. És igual, no l'obro. No l'obris. És una versió familiar del joc Party, que ja de per si és un joc familiar. Llavors hi ha minijocs d'aquests de tipus Pictionary, de dibuixar, d'adivinar de no sé què, de fer un joc allí encertant la piloteta al got. Bueno, aquest ens el van regalar, Mary? Sí. Ens el van regalar quan vam comprar la casa, quan vam venir a viure aquí. A 20 anys ja. O sigui, Amor. aquest joc té 20 anys, té 20. 19. 19 o 20 anys. Tenim altres jocs vells, però els tinc a la parcel·la de quan jo era petit i tota la pesca. Però això, la nova generació, que aquest joc tampoc no és que sigui molt nou, però bueno, és el més vell dels que tenim. I ara la última ja. La última de totes, que és el pitjor i el millor. El que no ens agrada tant i el millor per nosaltres. Vale. La Berta diu... Encara no. El pitjor. Jo, Mary, que no t'enteres! Aquell el blau. petit
Aquell, oi, ai, ai. Segons la Berta, pitjor no, jo diria que és el que no li agrada. No li agrada. No. Vinga. Winter. El Winter, que és un joc abstracte de dues persones, que jo el vaig comprar pensant, mira, jugaré amb la Berta, però la Berta va jugar una vegada i no m'agrada. Aquí, el glaç, el desglaç, el glaç, el desglaç. Però està bé, està xulo. És baratet, és un de butxaca. I vaig jugar amb la Mary, i vaig jugar amb ma germana. No? No he Sí. jugat. No, és Bueno, doncs si he jugat, he jugat. Sí que he jugat, una vegada o dos. Bueno, que és un joc que està bé, però a la Berta no li agrada, i ja està. I s'ha de respectar. I ara tenim jo el que menys m'agrada. Jo no en tinc cap que no m'agradi, perquè jo els que no m'agraden els tiro a la brossa. Tampoc. Els regales. El regalo. Vaig regalar el Sushi Go, però no. Jo diria, per exemple, pues el joc de la oca. Perquè el joc de la oca... Però si és millor que el parxís, la oca. Sí, la oca és El millor joc que de la oca és de dificultat 0, és tira el dau, tira el dau, tira el dau. No, és que No has de pensar. la oca és xula, perquè si la oca... Si tu arribes a La oca i tiro perquè em toca. Si tu arribes a la calavera, llavors fa gràcia perquè has de... Tenim l'oca del Super 3, allí tenim. A veure, l'oca no té estratègia de res. Almenys el parxís té més estratègia, perquè tu tens 4 fitxes i mous la que vols. En canvi l'oca, tiro dau, tiro dau, tiro dau, tiro dau, avanço. No. Primer has de tirar el dau. Després l'altre ha de tirar el dau i ha de moure amb la casella. I d'oca tiro perquè em toca. Imagina't que caus al pou. És un drama. És un drama, però és que si caus al pou, caus al pou. És simple sort. O sigui, no hi ha ni gestió mental. Has de fer... La gestió mental és de dir com agafo el cubilete per tirar el dau. A veure, l'última. El millor joc d'aquesta casa, segons la Berta, és... Segons la Berta, el millor joc és... El Cluedo. Diu la Berta que el Cluedo és el millor joc d'aquesta casa. Tu dius que és el party. Jo ho respecto, però bueno. El tema és que el Cluedo és que no és ni nou, o sigui, no és ni modern. Jo crec que també el vam comprar. També és de l'època del Partini i tots aquests, que abans que teníem, doncs el Risc, Ui, mira, si és igual la mida. sí, el Risc, el Cluedo, bueno, i aquests. A la Berta li agrada el tema aquest d'endevinar quin és l'assassí. L'han matat aquí amb l'objecte aquest, no sé quant, el senyor Prado i la senyora Matista, o com es digui. Amapola. Senyora Amapola. Bueno, per mi, el millor joc... El Roc també vol dir el seu millor joc. Vinga, doncs, s'apunta aquí la festa. El millor joc és el Mikado. El Mikado. Picado. Mikado, mira. Oh, mama. Pots explicar qui te'l va portar? El Ratolinet Pérez. El Ratolinet Pérez. Mira, a ver. El Ratolinet Pérez li va portar el Mikado, llavors això li va arribar al cor. Per tant, el Mikado és el millor joc pel Roc. Sí? A mi, com que ja les dents si se'n cauen, ja he d'anar al dentista. Total, I aquí. què quedo jo, no? Sí, quedes sol. El millor jugador, val, jo anava a dir, què fa, la fuga de Colditz tampoc no és que sigui millor, una cosa és que li tingui carinyo. Però en tinc molts que m'agraden. I un d'ells és... El defecte que tinc és que aquest mola, me l'agafo. Aquest m'agrada també, i aquest també m'agrada, i aquest també... no sé quin triar. I com que no sé quin triar, em quedo el Hit, perquè és un joc divertit que pot jugar d'un jugador fins a 6 jugadors. Agafa l'Exploding Minions. És una carrera, té aquell puntet de dir ara t'adalanto, ara m'adalantes, ara jugo aquestes cartes, ara em quedo sense motor. O sigui que està divertit i ja està, i punto. Agafo aquest i ja està, però podria agafar el Harry Potter, podria agafar el Robin Hood, podria agafar...
el Castell de Borgonya, el Secret Hitler... Què més? Podria agafar... Bueno, l'After the Virus m'agrada molt, molt, molt. Potser és aquest el teu preferit, Bueno, és que no... En tinc molts. Jo, saps què passa? Ajudant, adéu. Que em costa decidir. Si veig una carta plena de menjar, bo, postre, dic què faig? Me n'agafo 3 de postres? Si vas a un restaurant i veus 4 postres bons, què fas? Agafar la crema catalana. Dius, agafa't aquest, que jo m'agafaré l'altre. I així provaré dels dos. Sí, perquè jo al segona faig que ell agafi el cheesecake perquè m'agrada el cheesecake i ell se menja el pastell de xocolata amb la casita. Bueno, molt bé. Se t'està fent la boca aigua, ho has notat, no? Bueno, això ja està, Tenim aquí això, ara hem de recollir, hem de ficar tots els jocs a l'estanteria i el tag s'ha acabat. Hem de nominar algú o què? Sí. Vinga, nominem a algun canal per si vol seguir aquest tag, el tag dels antònims. Ja està, les categories les que us doni la gana, perquè nosaltres hem anat ficant aquí les que... Ara fiquem aquesta, ara fiquem l'altra. Val? Doncs mira, nominarem els companys de la República Juganera. Val? Són uns companys que tenen un canal de jocs de taula en català fa relativament poc. Un d'ells és... Estan començant. Aquests segur que són periodistes, perquè fan programa de ràdio. Val? O sigui, República Juganera, estàs nominat. Els dos esteu nominats. Si voleu, feu el tag. I si no, ens veiem. Sí? Vinga. Si us ha agradat el contingut, subscriviu-vos i doneu-li el like. I recordeu que si la Terra és rodona, El picado és la xulo. taula plana. I el picado és xulo. Adéu. Adéu.